El costumari valencià assenyala que entre avui i el dimecres passem per els dies més xelats del mes de gener. En aquesta data capicua de pandèmia en què ens trobem immersos i a la velocitat amb què la mutació Òmicron s'escampa per entre la nostra societat, s'ha de dir que ens cal posar mesures escaients per fer front a aquesta onada que pot esdevenir tot un tsunami social i econòmic. Passem per entre els 676 dies de pandèmia i no hem resolt encara com atendre els centenars de xiquetes i xiquets que resten confinades a casa mentre els seus pares han de treballar obligatòriament. Una cosa està clara, de no ser per les vacunes fabricades en 2 anys, gran part de la humanitat ja s'hauria extingit. El tema social, com està tan lligat a l'economia capitalista present, no es pot resoldre de cap altra manera si, juntament amb els confinaments de l'alumnat, no s'autoritza algun familiar pròxim a demanar la baixa, pel mateix temps que el menor, que la menor, estigui en aquesta situació. S'hauria de pensar bé això.